Islàndia, Liechtenstein i Noruega han concedit mig milió d'euros a vuit institucions culturals i 21 artistes. Una d'elles és Cristina Núñez, resident de Cardedeu, que treballarà durant els propers sis mesos amb un artista de Noruega. Així ho han començat a fer després de la primera trobada. Crear un diàleg artístic eh, entre dues artistes eh, molt diferents, de dues cultures oposades, uh, no? la Noruega i l'Espanya. Aquest projecte vol conèixer dues cultures diferents a través d'artistes i es tracta d'unir algunes experiències per fer una sola peça juntes. El tema en qüestió és el cos femení i les emocions com a objecte artístic per crear la narració. Per mi és, és, és molt important veure aquesta diversitat moments també de que potser no, no, no et trobes, no? i després trobar aquest punt d'unió. Aquest treball, que s'exhibirà en format vídeo, fotografies, escultures i performance, es podrà visitar a partir del juny a la Galeria H2O de Barcelona i a Oslo. A més, serà presentada a la Presó Femenina de Barcelona amb l'objectiu d'utilitzar l'art com a autoteràpia.